A continuació, el conferenciant d'avui ens farà la seva xerrada inaugural, el senyor Lluís Permanyer. Autoritats, senyores i senyors, amb el poc temps en què parlaré no volia enfocar l'aspecte del Cerdà i de la seva obra des d'un punt de vista clàssic i ortodox i potser he preferit insistir o comentar alguns aspectes del visionari, del maleït i de l'avantguardista. L'immens territori que va quedar a Barcelona una vegada enderrocades les muralles el 1854 és el que Cerdà es va veure en cort de projectar en la seva totalitat, cosa que no feia cap dels altres que s'havia presentat en el concurs municipal. Era el territori més gran que hi havia en una gran ciutat de l'Europa de l'època. No parlaré d'hectàrees ni de metres quadrats perquè potser no ens dirà alguna cosa, però sàpiguen que aquell immens territori feia 10 vegades més que la mida que feia Barcelona una vegada enderrocades les muralles. O sigui que era un projecte realment enorme. Aquell espai, una vegada enderrocades les muralles, que era on es jugava el setge i la guerra històricament i que per tant la seva jurisdicció havia estat sota el Ministeri de la Guerra, llavors Madrid va considerar amb tota naturalitat i d'una manera raonable que havia de passar automàticament a la jurisdicció del Ministeri de Foment. L'Ajuntament de Barcelona no ho va entendre així i va considerar d'una manera poc raonable que li revertia la seva jurisdicció sota la seva autoritat. Dic que no era raonable per una raó, perquè era un territori tan immens que afectava 7 municipis i si s'hagués atorgat la primacia i el manar a l'Ajuntament de Barcelona potser la cosa hagués grinyolat i hauria portat molts problemes. Bé, aquesta és la raó per la qual l'Ajuntament no reconeix aquesta actitud de Madrid i convoca pel seu compte un concurs de projectes, al qual s'hi presenten 14 projectes, se'n trien 7, una comissió municipal en tria 7, tots d'arquitectes, es posen al Saló de Cent i llavors el Ministeri de Foment havia encarregat en el Cerdà que fes el seu i d'una manera significativa i clara es col·loca en una sala de l'Ajuntament que no és el Saló de Cent, amb la qual ja es marcaven quines eren les distàncies. Bé, el Ministeri no fa cas en la decisió de la comissió que tria com a guanyador el projecte d'un arquitecte, tots 7 eren arquitectes, això és important aquest matís, i atorga el premi al Rovira i Trias. Madrid no reconeix això i imposa el Cerdà. Aquest acte va ser considerat a tot Barcelona d'una manera unànim, de la mateixa manera que tothom, sense cap distinció, estava d'acord amb enderrocar les muralles i fer a l'Eixample. Van considerar que aquesta actitud de Madrid era un acte de dictadura centralista, una vegada més, intolerable. I per aquesta raó explica quin va ser el clima i l'ambient que es va crear tot seguit. Jo crec que de vegades dades d'ambient sociològic i ciutadà ens permeten comprendre alguns dels problemes que van sorgir que no pas amb dades fredes i serioses. A més de la indignació, tothom va començar una campanya de descrèdit contra el projecte del Cerdà, que era el que l'any següent s'havia de portar a terme. És a dir, l'any que ve celebrarem la construcció de la primera casa a l'Eixample, curiosament en el centre de la plaça Catalunya, que Cerdà no havia previst com a plaça. Doncs bé, tothom considerava que el projecte Cerdà era una mena de tauler de dames, inhumà, eixut, avorrit i sense suc ni bruc. I llavors, per desacreditar-lo, perquè l'Ajuntament va dir ja que ens obliguen des de Madrid a entomar això,
Ho desmuntarem amb les llegendes, les mentides i les campanyes sistemàtiques, però també amb la mutilació a base de les ordenances. Doncs es va crear una llegenda en la que, entre altres coses, feien creure a la gent, i la gent s'ho va creure, que el Cerdà no era ni català. El que passa és que jo crec que de tot això l'aspecte més important és que era un pla radicalment avantguardista i en la seva època no el va entendre ningú. El que passa és que ningú no va fer tampoc l'esforç per entendre'l. I això també explica moltes incomprensions. Però qui era Cerdà, doncs? Aquest que deien que no era ni català. Doncs havia nascut el 1815 en un mas de Centelles que es deia el Cerdà, que estava en mans de la seva família des de l'any 1440. O sigui que és difícil ser més català que l'Ildefons Cerdà. Va néixer en el si d'una família de propietaris rurals benestants i va ser el tercer xicot d'una família de 6, és a dir, 3 nois i 3 noies. Preciso això perquè això és important. En ser el tercer, el pare va dir de dret al seminari, i el seminari era el de Vic. No li va tocar més remei també que entomar aquesta decisió, però quan va ser allà dintre va veure que allò no era la seva vida, ni el seu interès, ni el seu futur, i llavors es va rebel·lar contra el pare, va venir a Barcelona, va començar a estudiar arquitectura, però també es va adonar, sense acabar-la, que aquest tampoc era el seu destí ni la seva vocació. I llavors va ser quan es va traslladar a Madrid per ingressar a l'Escola d'Enginyers de Camins, de Canals i Ports. Com que s'havia barallat amb el pare, doncs no tenia diners, malgrat que era una família que en disposava. I explica el seu biògraf, l'apassionat catedràtic d'Economia Fabià Estapé, que per aprovar aviat i passar a ser funcionari, per tant tenir un sou, doncs estudiava les nits fins que el vencia el son. I en veure que el vencia el son, aleshores es va lligar els polzes en el sostre, perquè quan el vencia el son, una estrabada el despertés i continuar estudiant. Aquesta escola d'enginyers era un gra dintre de la mentalitat, un gra purulent dintre la mentalitat de Ferran VII. Per què? Perquè era un nucli de progressisme i per tant va considerar que era un nucli pervers que anava en contra d'ell, tenia tota la raó amb la segona part, no amb la primera, perquè en allà bevien de totes les idees més progressistes i avançades d'Europa. I aquesta és la raó per la qual sempre que podia, amb un ricorsi de la història cap a l'absolutisme, Ferran VII feia tancar l'escola. Què vol dir això? Doncs que els pocs que estudiaven allà, perquè era una carrera molt reduïda, la promoció de Cerdà va ser la tercera i només van acabar 7 la carrera, el qual vol dir que era un cos d'èlit, un cos també, i això és important, d'amics, no de coneguts, d'amics, i d'amics que s'estimaven entre ells perquè tots portaven el mateix combat i sabien el que havien de fer. Doncs bé, dic això perquè cada vegada que Ferran VII tancava l'escola encara reforçava més aquest clima de saber quin era el que havien de combatre. Al mateix temps, des de Madrid estant, es va afiliar a la Milícia Nacional. La Milícia Nacional també deien que era militar, no és veritat. La Milícia Nacional era una sèrie de ciutadans que eren militars a temps parcial, és a dir, en l'armari de casa del Cerdà hi havia l'uniforme i el sabre. I cada vegada que hi havia un atac contra la revolució liberal i progressista de Cadis de 1812, sortia la Milícia Nacional al carrer posant-se l'uniforme i agafant el sabre i combatre per restaurar les llibertats i la democràcia. A més, Cerdà també a Madrid es va afiliar a la maçoneria. Tot això crec que són peces que lliguen molt bé. En acabar la carrera entra com a funcionari ve sobretot en el nostre territori, Catalunya, i fa obres de molt diversa volada i de gèneres també molt diversos. Però l'any 1844 és quan li arriba el seu camí de Damasc. Va a la ciutat francesa de Nîmes i en allà descobreix un espectacle que el va fer rumiar molt i que va canviar la seva vida, que va ser l'espectacle del ferrocarril.
En veure aquella màquina de foc li va fer pensar en la seva joventut quan a Barcelona veia la incorporació del vapor com a força motriu en les indústries tèxtils. I llavors es va adonar d'aquesta força important d'energia, però sobretot el que el va impressionar molt va ser el ferrocarril, i el ferrocarril li va donar la intuïció de quin seria el futur dels transports públics i no tan públics. I va considerar que aquest fet seria importantíssim perquè s'havia d'intentar incorporar aquest nou sistema de transport revolucionari. Pensem que 4 anys després s'instal·la a Barcelona-Mataró, el primer de la península, no d'Espanya, perquè el primer d'Espanya va ser a Cuba un any abans. Doncs incorporar aquesta enorme estructura dintre de les ciutats, i per tant s'havien de projectar les noves ciutats o els enxamplaments de les ciutats d'una altra manera completament diferent, no per projectar el present, sinó sobretot l'esdevenidor. Una vegada té aquest seu camí de Damasc que li obre una perspectiva, un fet familiar li afavoreix canviar de vida. Els 2 germans grans s'havien mort, la qual cosa el fa ser hereu, i llavors decideix incorporar aquest patrimoni immediatament, renuncia a la carrera de funcionari i com que té diners es dedica en el que ell considera és la seva vocació, que és l'urbanisme. Es tanca en una biblioteca i descobreix que no hi ha llibres d'urbanisme. I llavors s'adona que ha de partir de zero. Tant de zero que inventa la paraula urbanizar, que no existia en la llengua espanyola, però tampoc existia ni en anglès, ni en francès, ni en alemany. Això perquè vegin vostès quina era la modernitat del Cerdà. I també es va inventar altres paraules com urbe i també la de manzana, que jo aprofito en aquest moment per demanar a l'escola que demanin oficialment en l'Institut Català d'Estudis que incorporin aquesta paraula tan barcelonina i tan usual dintre de la nostra parla en el diccionari. Crec que seria un bon homenatge en el Cerdà. Doncs bé, ell s'adona que l'urbanisme és una ciència i que a més d'aquesta ciència hi ha una altra ciència auxiliar que és l'estadística. I per això fa un estudi, junt amb un equip de gent, de com vivia, entre cometes, perquè era malviure i gairebé sobremorir, la classe obrera a Barcelona. I fan un estudi minuciós que es conserva i això li permet, a través de l'estadística, treure algunes lliçons. Només donaré un exemple. Quan més estret era un carrer, en cas d'epidèmia, que les epidèmies eren recurrents, hi havia molts més morts. Això explica la manera com encararà el projecte del seu pla. Aquest estudi el fa només 10 anys després d'Engels, malgrat que ell no el coneixia, que era quan Engels havia fet sobre la classe obrera en la fàbrica del seu pare. I això és el que l'indueix a fer un projecte de l'Eixample igualitari, inspirat pel seu socialisme utòpic, però també per una radicalització en estudiar la classe obrera. En el seu socialisme utòpic hi suma immediatament una actitud radical de defensa de la classe obrera i per tant es torna obrerista. Per això fa, com a mínim, carrers de 20 metres. Els altres projectes, els 7 projectes que havien estat triats per l'Ajuntament, com a màxim tenien 10 metres. Per què fa 20 metres? Doncs perquè vol que tothom en el seu eixample es visqui amb igualtat de condicions objectives, tant els rics com els pobres, cosa que no feien els altres projectes que feien barris per a rics i barris per a pobres. I estudiada la lliçó de totes les perversions enquistades a Ciutat Vella, s'adona de què és el que ha de fer en el nou eixample per no caure en els errors que hi havia dintre de la Barcelona de les muralles. I per això carrers de 20 metres i al centre de totes les mansanes que hi hagués jardí o bé hort. Per què? Doncs perquè vol que hi hagi ventilació, vol que hi hagi insolació. I a més fa altres coses, com per exemple la genialitat, crec jo, creativa dintre de l'urbanisme de tirar la diagonal. És potser l'acte més valent dintre d'aquella quadrícula, perquè una vegada concebuda la
quadrícula la trenca. Per què? Perquè és un element de comunicació amb el territori que ell com a funcionari havia conegut molt bé. I amb la seva mentalitat, com serà també el funcionari de la Diputació, vol comunicar la ciutat de Barcelona amb tota la xarxa exterior. I l'altra genialitat són els xamfrans. D'eixamples com el del Cerdà, al món n'hi ha molts, quadrícules d'aquestes que ja comencen, podríem dir, en els campaments romans. No té res a veure amb tot això, però el que ho veu visualment li sembla que tots s'assemblen. Però no hi ha cap eixample al món que tingui els xamfrans. Per què? Doncs perquè gràcies a la visió del ferrocarril a Nim, ell se'n dona compte que el xamfrà ha de facilitar el futur de la mobilitat dintre de la ciutat i això és un element importantíssim. Bé, com a polític es radicalitza, he dit, i defensa la classe obrera i fins i tot, com a president interí de la Diputació de Barcelona, és un dels que, des del balcó estant avui de la Generalitat, però que llavors no hi havia Generalitat, proclama la República Catalana Federal. Això perquè anessin dient llavors i després que no era ni català ni tenia res a veure amb tot el d'aquí. Va morir el 1876 mentre prenia les aigües termals a Caldes de Besaya perquè no sabia que patia una lesió cardíaca. Allí va morir oblidat, desacreditat, sol, perquè el matrimoni amb la filla del banquer havia anat molt malament, i també pobre, perquè s'havia gastat tots els diners no treballant, sinó dedicant-se a estudiar, perquè els barcelonins del futur o de l'immediat present poguessin viure molt millor que els de la ciutat emmurallada. Bé, la campanya de descrèdit contra el Cerdà i contra la seva obra va venir per 3 elements fonamentals. Un, per ser imposat per Madrid, que ja ho he dit. 2, per ser enginyer, perquè els arquitectes van considerar que era no solament un vingut de fora, sinó vingut d'un altre territori amb el qual hi havia una pugna aquí, a Espanya i també a altres països d'Europa, de conflicte de jurisdiccions professionals. Però també els propietaris. Per què? Els propietaris, òbviament, no van entendre aquell pla avantguardista que no els hi permetia aprofitar al màxim les bondats dels seus terrenys. I per això, ja decidint començar la construcció de l'Eixample, van declarar un lockout per pressionar l'Ajuntament perquè canviessin les ordenances i que els hi permetés aprofitar molt millor el terreny. Campanya de descrèdit. Doncs campanya de descrèdit. El Lluís Domènech i Montaner va fer córrer la veu, i tothom s'ho creia, que en aquells carrers tan amples no s'hi podria viure de corrents d'aire. I el Domènech era una persona raonable. Però quan va construir, o millor dit, projectar l'Hospital de Sant Pau, fixin-se que va girar l'Hospital de Sant Pau contra l'orientació ortogonal de la quadrícula. Era un greuge personal. L'arquitecte, bé, era de la Lliga, després es va barallar de la Lliga i va fundar un partit, el Domènech. El Puig i Cadafalch, que també era de la Lliga, es va posar frontalment per motius polítics amb el Pla Cerdà i la seva obra, i llavors tenia encarregat amb un llibreter antiquari de la plaça Nova, que es deia Puig Alfonso, avi del Tàpies, del pintor Tàpies, que li recollís tots els llibres que trobés en el mercat escrits pel Cerdà. De tant en tant el telefonava i li deia: senyor Puig, ja pot baixar que ja tinc aquí una partida. Anaven allà, pagava, i els posaven al cotxe perquè n'hi havia bastants i se n'anaven. Per fer què? Per cremar-los, perquè no volia que ningú es pogués contaminar amb les idees d'un generat i d'un pervers com Cerdà. I també el 1889 hi ha un canvi de ritme. L'alcalde Rius i Taulet s'adona que en aquell eixample li deuen alguna cosa al Cerdà i aleshores proposa que se li faci un monument en el centre de la plaça Catalunya, que en aquell moment ja l'havien netejat de construccions i volien que comencés a ser plaça, que encara no es va inaugurar perquè encara tardaria un parell d'anys a ser inaugurada. I aleshores va proposar un monument a la capçalera de la plaça Catalunya i va encarregar un projecte a l'arquitecte Falqués. La premsa va publicar la notícia i aquells dies hi havia un congrés internacional d'arquitectura i van començar a fer una campanya en contra d'aquest monument i van escriure cartes anònimes al Diario de Barcelona, que era el més
conservador, i llavors l'alcalde, que ja tenia molts deutes a causa de l'exposició del 88, es va espantar i va dir: a sobre haig de greujar encara tot això, va ficar el projecte en un calaix i ja no se n'ha parlat mai més. Tot això va canviar el 1959, en complir-se el primer segle de l'aprovació del pla. Llavors, gràcies a l'apassionat estaper que estudiava la seva vida i la seva obra, es van fer una sèrie d'actes per commemorar això i també, com veurem tot seguit, va convèncer l'alcalde Porcioles per fer uns signes externs de recuperació de la memòria i la honradesa de Cerdà. Es va tornar a posar en l'Ateneu, en el lloc d'honor, el quadre que va pintar el Martí Alsina 2 anys després de mort el Cerdà i que està tret d'aquesta gran fotografia que hi ha a baix, que és l'única que hi ha del Cerdà. Aquesta imatge d'ell, fixin-se a la sortida, va fer córrer per Barcelona que se li digués el galo barato, per aquella mena de garlanda que sembla que li pengi per les impressionants patilles que portava. Bé, el Reus i Taulet també en portava unes que gairebé s'hi podien gronxar, però amb aquest no li van dir res. Era qüestió de destruir en el Cerdà. Doncs bé, es va voler fer una galeria d'ateneistes il·lustres i per això es va fer pintar en el Martí Alsina aquest quadre que havia de ser penjat en un lloc d'honor. Va estar penjat 1 any o 2 i després el van condemnar a les golfes. Llavors, el 1959 va baixar de les golfes i el van penjar on avui està penjat. Bé, en aquest moment no està penjat en allà, perquè està penjat en la gran exposició que la Diputació li ha dedicat allà a la Rambla de Catalunya. Es va fer una sessió acadèmica a l'Ateneu i un dels que va parlar diversa gent, va parlar el més rellevant dels arquitectes municipals, que era l'Adolf Florença. I aleshores va fer una declaració, entre altres coses, com la següent. Va dir: la meva generació, de la seva obra, no en coneixíem res. De l'home, encara menys. Diu, jo mateix vaig ser un sorprès de que el Cerdà fos català. I acte seguit, senyor alcalde, va dir: tampoc sabia que havia nascut a Sant Feliu de Codines. Bé, així es va escrivint la història. He dit apassionat estaper i ho he dit bé. Per què? Perquè va convèncer l'alcalde Porcioles de que s'havia de fer, a més de tot això, alguna cosa més. I llavors va ser quan va dir que s'havien de portar les restes de Caldes de Besaya. I li va dir que sí i, a més, l'Ajuntament li va regalar una tomba. Llavors, per no pagar impostos que es devien des de 1876 a Caldes de Besaya i per no pagar impostos que llavors es pagaven per cada lloc que les restes mortals passaven per un poble, va venir a Barcelona les restes del Cerdà amb un camió de mudances. I abans no van arranjar la tomba de Montjuïc, que és en el cementiri de Montjuïc, l'Estaper va tenir aquella urna sota la taula de despatx de casa seva. La làpida es va encarregar en el començava a ser inevitable Subirachs de que li fes, que està molt ben feta perquè és una reproducció de la quadrícula del Cerdà. Però el maleït tenia mala sort i si vostès van a la tomba del Cerdà veuran que no va néixer l'any 1815, va néixer l'any 1816. Els que ens dediquem a la lletra impresa d'aquestes coses no ens escandalitzem gens ni mica perquè ens passen aquestes coses contínuament. I a més va convèncer l'alcalde que se li havia d'aixecar finalment un monument, que en tot cas seria el segon projecte, i va ser quan van triar la plaça Cerdà. I van fer la plaça Cerdà, que una mica més, si s'equivoquen, entren ja a l'Hospitalet. Li van fer un monument que no li va fer un escultor, sinó que li va fer un arquitecte, el Riera Claviller. Però tot seguit, al cap de molt poc temps, el primer cinturó va fer desmuntar la plaça i es va desmuntar el monument, i com que era un monument ortogonal en què no hi havia parts modelades ni esculpides, suposo que els del magatzem municipal es pensaven que eren les restes d'una obra i el durien tirar vés a saber a on. Però bé, el nom del Cerdà, a través d'aquesta aventura de la plaça Cerdà, també va ser maleït. Per què? Doncs perquè diaris com el que jo on treballo, quan hi havia dies com el d'avui i aquesta nit, la capçalera de l'endemà al diari era 5 columnes que deien s'ha tornat en castellà,
se ha vuelto a inundar la plaza Cerdà, que és el pitjor que li pot passar en el nom d'un enginyer de camins, canals i ports. Bé, jo també he fet una mica de petit estaper i fa molts anys que porto la campanya apassionada de reivindicació del Cerdà i l'he acabat darrerament fent 2 articles a La Vanguardia demanant que se li faci el que seria el tercer projecte de monument i segon de la realitat, i m'han fet cas i el consistori per unanimitat ha pres la decisió d'aixecar, d'enlairar aquest monument. Encara no sabem a on. Jo els hi vaig suggerir el lloc, perquè com que sé com van les coses no vull que es gastin gaires diners ni crear problemes d'urbanisme. I llavors vaig dir, seria perfecte en el cor de l'Eixample del Cerdà. On? A la cruïlla de la Gran Via, amb el Passeig de Gràcia, on hi ha aquella font provinciana que quan no raja sembla una palangana. La setmana que ve acabo un documental d'1 hora que serà projectat per TV3 a finals de novembre, encara no sé dia i hora. Dic això perquè en aquest documental reblo el clau. Vostès ja saben quin és el clau. Gracián deia, lo sabio es eterno, y si no es de este siglo, otros muchos siglos lo serán. Bé, jo crec que el Cerdà, el seu segle no va ser ni el XIX ni bona part del XX, perquè la gran reivindicació jo crec que va venir de la mà de la gran exposició que en l'època dels Jocs Olímpics es va fer en les casernes de Wellington. Però jo crec que ara la situació és completament diferent i es confirma el seu geni i ja era hora. Moltes gràcies.